Hola, em dic Paula i vos vaig explicar la meva experiència a Leonardo, a Regne Unit, exactament a la ciutat de Londres. Jo em vaig llicenciar en Comunicació Audiovisual en setembre del 2013 i vaig demanar la beca Leonardo i uns 2 mesos després vaig ser una de les seleccionades. Al meu cas, jo vaig decidir buscar la empresa i va ser prou complicat perquè és difícil que vos contesten, que les entrevistes surten bé, així que si elegiu aquesta opció vos recomano que comenceu a buscar empresa en prou de temps d'antelació. Jo vaig ser seleccionada per empresa en febrer i a finals de febrer vaig vindre a Londres i comencé a treballar a principis de març. L'empresa era un periòdic online i es treballava des de casa majoritàriament. Quan vaig arribar a l'empresa no era el que m'esperava. En l'entrevista et deien unes coses i després quan arribaves ací veies que la feina i el treball demanat era prou distint i la veritat és que la meva experiència va anar prou malament. Per sort jo vaig tindre un tutor de pràctiques molt bo i atent que des d'un principi va estar ajudant-me, va estar vigilant la meva situació i anàvem comentant el que m'anava passant. Després de 3 mesos ja li vaig dir al meu tutor de pràctiques que aquesta situació jo no l'aguantava més, jo no estava res a gust. De fet, jo li vaig comentar que deixava la beca Leonardo, que no volia continuar, que no era pel fet de viure fora, sinó pel fet de treballar en aquesta empresa i llavors em va donar l'opció de canviar d'empresa. Va parlar en l'OIP, després de demostrar una sèrie de coses, d'entregar informes, em van acceptar un canvi i em va ser prou fàcil trobar una altra empresa que em volgués acollir per el temps que em quedava de Leonardo, ja que una vegada ja estàs en Londres, tot és un poc més fàcil. Així és que vaig canviar d'empresa a l'Ibérico, que és un periòdic tant online com imprès, i la veritat és que la situació va canviar completament. Jo em veia en una situació prou malament i de sobte vaig arribar a un periòdic en què l'ambient i tot era completament distint. T'apreciaven, el treball que feies bé t'ho valoraven i feies una feina congruent i per al temps que tenies lògica. Ells van saber els meus punts forts, van veure els meus més dèbils i van ajudar-me a formar-me. Va estar molt bé. Pese a ser un periòdic, únicament no s'escrivia, també s'editava vídeo, fotografia, anaves a entrevistes, feies pàgina web, així que feies un poc de tot. Mai t'avorries i la veritat és que la sensació és molt distinta. La veritat és que els jefes, els teus companys, no distingien entre becaris i no becaris, així que tu te trobes com igualtat de condicions, així que molt millor. De fet, he acabat la beca i m'han contractat, així que estic molt contenta. Jo vos recomano que no tingueu por, perquè és veritat que vos pot sortir malament la situació. Jo al principi me va sortir molt més malament del que m'esperava que em podria sortir, però gràcies al tutor i a la UGI vaig poder canviar d'empresa i la situació va canviar completament i vos recomano que no deixeu passar aquesta possibilitat. I també és bo que vos passen coses roïns, així apreneu el que n'hi ha pel món i el que vos podeu trobar i després apreciareu molt més les coses bones. I espero que tot el món se demani la beca Leonardo i que no tingueu por, que sempre poden passar situacions roïns i desagradables, però sempre hi ha solució. I al meu pareixer, després de veure com han canviat les coses, la solució no és deixar-ho tot, ni dir que no aplicar a aquest tipus de beques per por, perquè sempre pot canviar la situació i sempre pot anar a millor i acabar sent tot estupendo. Així que ànim! Adeu!